Jo sóc l'Àlex Barratxina, em dedico actualment a portar una empresa de quarta gamma amb les instal·lacions a Mercabarna. Abans de fer això treballava a una empresa familiar de la construcció. Sempre els meus pares havien anat a restaurants d'estrella i sempre m'havia interessat molt una mica el tema de restauració, no? I com es feien les coses i a casa sempre provava coses amb la meva mare i amb la meva àvia i llavors un dia vaig aixecar al matí i vaig dir o és ara o mai. Personalment buscava un canvi a la meva vida, no? I fer alguna que m'agradés, no? Intentar fer coses que fes feliç als altres. Quan vaig estudiar cuina m'hi vaig sentir molt còmode, no he arribat mai a fer de cuiner, vaig fer pràctiques, no? Però m'hi he trobat en un altre sector, no de la cuina, sinó m'he trobat en un sector de la gastronomia, no? Treballo per facilitar la feina als xefs, que de fet m'agrada molt i estic molt content. Del Josep m'hi vaig quedar amb moltes coses que avui en dia m'han servit de molt, sobretot per fer escandalls, no? De fer escandalls als meus productes a quarta gamma. Del Ferran, sobretot l'actitud i el saber estar en qualsevol àmbit a l'hora de vendre i de tindre actitud i saber oferir les coses quan les has d'oferir. I del Pep, sobretot, el que vaig aprendre més va ser coneixements. Els meus valors més importants és l'actitud, és intentar transmetre bon rotllo. Professionalment m'agradaria arribar a ser una empresa de quarta gamma a Barcelona referent, una bona empresa.